Els alumnes de l'Escola Municipal d'Art de Ripoll han exposat les seves millors creacions a la sala Abat Sant Just, una mostra que enguany ha sumat un atractiu gràcies als alumnes del curs dels petits. Són els treballs que han fet aquest curs passat, els alumnes del curs de grans, i aquest any el curs dels nens petits, que són des de, bueno, petits i no tan petits, des de 5 a 12 anys, hem fet un pessebre de figures de ceràmica i l'hem muntat perquè doni una mica d'això del Nadal, no? De fet, els petits han estat els grans protagonistes de la inauguració de la mostra. L'Escola d'Art els agrada molt. Hi ha moltes ganes i que sempre ens ho passem molt bé, sempre fem moltes activitats sobre les arts i que a tots els veiem rient perquè ens ho passem molt bé i és una experiència xula. Ja deu fer 4 anys que vinc i tots els 4 anys he fet amics nous i no m'arrepenteixo d'haver vingut. L'exposició està formada per temàtiques diferents executades amb tècniques variades. Hi trobem pintures a l'oli, però també en acrílic. La llibertat per elaborar les obres fa que els resultats siguin molt bons. Les podrem gaudir fins al dia 6 de gener en horari de dijous a diumenge. Actualment l'Escola Municipal d'Art es troba en molt bona salut. Compta amb una 30ena d'alumnes del curs infantil i uns 25 participants al curs d'adults.